En Occident, l'Església es va vincular estretament a la societat feudal. La mateixa Església era un gran poder feudal, ja que posseïa la tercera part de la propietat territorial del món catòlic, i entre altres coses tenia dret al delme, que era la 10ª part de les collites de tota la gent. En l'edat mitjana, l'Església cristiana va tindre un rol decisiu. Va ser l'única institució que va lograr exercir el seu poder al llarg d'una Europa fragmentada políticament. La vida quotidiana en l'edat mitjana i la forma de pensar de nobles i camperols estava molt influenciada per els principis i creences de la Església cristiana. Com a conseqüència d'això, les accions de la gent es van trobar estretament lligades a les normes religioses. L'Església era al mateix temps el centre de la vida intel·lectual. Des d'aquest rol preeminent va possibilitar l'afiançament d'una particular interpretació del món, dissenyat i ordenat segons els designis de Déu. Es va cristal·litzar així una mentalitat medieval basada en preceptes religiosos que va perdurar durant segles. L'Apocalipsis mil·lenària sigui interpretada com que 1000 anys després de que el diable o drac siguera sotmès per Crist, iniciant la pau a l'Església, es desencadenaria la fi. Altres interpretaren que, com el nombre 1000 apareix 6 vegades al passatge complet, al 6è mil·lenni s'iniciaria la fi del món. Es pensava que el món havia sigut creat 5.000 anys abans. Per això, en els últims anys del segle IX, es van viure onades de terror col·lectiu que sacudiren els extensos territoris del món cristià. L'últim dia de l'any 999, la vida es va paralitzar. No es treballava ni comerciava, es plenaren les esglésies, es van perdonar les deutes, es van manumitir els esclaus i els enemics es van perdonar. El papa Silvestre II va oficiar a Roma una missa solemne, però clarament no va passar res. No obstant això, el temor no abandonà a l'home europeu fins passat l'any 1100. Com la frase de l'Apocalipsis podia ser traduïda de manera que el drac fora deixat en llibertat al mil·lenni següent al seu captiveri, la fi del món podia tindre lloc a qualsevol dia de qualsevol any entre l'any 1000 i el 2000. No van faltar profetes que aventurassin anys concrets. En l'últim minut de l'any 999, l'església estava a rebossar i tots s'havien agenollat. El papa Silvestre II estava tranquil i no deia res. Quan el rellotge va tocar que ja era l'any 1000, tots s'adonaren que no passava res. Hi havia una gran tensió i de repent el rellotge de l'església va deixar de funcionar. Molta gent va començar a cridar del terror. En aquell moment el rellotge va començar a donar campanades. La 12a campanada va ressonar molt i seguia havent un silenci sepulcral. Aleshores, el papa va estendre les mans en benedicció sobre els caps de les persones a l'església. Des de la galeria de l'òrgan va començar a sonar un cor de gent, al principi amb inseguretat, però cada vegada més firme, que cantaven Te Deum Laudamus, a tu Déu t'alabem. Tots els presents van unir les seves veus a les del cor. La gent es va anar recuperant del terrible espectacle per la gent que s'havia mort de por. Homes i dones varen caure en braços d'altres, cantant, rient, plorant i intercanviant el bes de la pau. Així va començar l'any 1000. L'ideal de cavaller segons l'Església Catòlica era un cavaller que abandonara la seguretat del seu castell per assumir voluntàriament la responsabilitat de netejar Occident de vàndals i estrangers. Aquesta mescla de puresa i crueltat va convertir el rude genet en el perfecte cavaller. Així va néixer la cavalleria com a institució, a la que entraren voluntàriament la majoria dels guerrers medievals. Sols exigia vocació, sacrifici i entrega a una forma de vida que exigia bravura sense límits, lleialtat cap al senyor, benevolència cap al vassall i xoc net contra l'adversari. Qui incomplira el seu jurament i no ajustara la seva conducta amb la pròpia del cavaller era sancionat amb la degradació i la infàmia de veure les seues armes i espores trencades. El motiu fonamental de les justes era l'esperit cavalleresc de l'època, encara que de vegades hi havia en excés. Amb el temps,
es van convertir en una costumbre regularitzada segons les necessitats guerreres. Amb les idees de l'època convenia promoure les justes en els pobles on el principal exercici era el de les armes. Aquests combats, encara que eren sagnants, tenien molta importància per a l'èxit en els camps de batalla. Les justes sols empleaven llances i un escut. Els tornejos varen ser events de competicions de cavalleria i per llarg temps la primera diversió de la cort i ciutats populars. Els espectacles es celebraven a causa de coronacions, casaments de reis, bodes de princeses, etc. La justa es basava en el combat entre dos homes, mentre que en el torneig s'enfrontaven hasta diverses quadrilles de cavallers. Les treves de Déu varen ser un moviment social com a resposta de l'Església i dels camperols als abusos perpetrats per els senyors feudals. L'Església va aconseguir ser vista pels camperols com una garantia contra l'extorsió feudal, garantint el dret a la sagrera, un espai al voltant de l'Església on no es podia dur a terme cap acte de violència. L'excomunió és un dret que té l'Església d'excluir una persona de la seva comunitat religiosa i retirar-li la possibilitat de rebre els sacraments. En l'Europa feudal, el rei necessitava l'autoritat de l'Església per a regnar, de forma que amb l'excomunió la gent podia deixar de veure'l com a rei. Quan t'excomunicaven no podies exercir ningú treball eclesiàstic, és a dir, de relació amb l'Església. Les creuades s'iniciaren el 1096 i eren una sèrie de campanyes militars impulsades pel papa i duts a terme per gran part de l'Europa latina cristiana. Les creuades principalment varen ser impulsades per causes religioses, causes polítiques, causes econòmiques o una combinació d'aquests factors, que desencadenaren les expedicions de cristians cap a Orient per a recuperar Terra Santa. Uns altres motius religiosos van ser la rivalitat entre l'islam i el cristianisme, en la preocupació del poble per recuperar el Sant Sepulcre, del poder dels turcs, és a dir, Jerusalem. Altres causes econòmiques era que s'oferia diners i poder als participants en les creuades. Les causes polítiques eren que els turcs van conquistar Jerusalem, imposant la seva religió. Conseqüències religioses varen ser que demostraren la unitat religiosa d'Occident i el poder de l'Església, i molts nobles varen perdre prestigi i altres varen guanyar. En conclusió, l'Església va guanyar poder perquè la gent seguia els seus ideals, ja que pensaven que així se'ls perdonarien els seus pecats i anirien al cel quan s'acabara el món a l'any 1000. Per aquesta raó, els cavallers varen començar a seguir l'ideal de cavaller. A més, les croades, organitzades per el papa i el rei, es van intensificar perquè aquell que participara en elles era perdonat de tot pecat.